Continuarem, noies, amb la secció dels arbres, és la segona de l'obra, i em sembla que canviem radicalment de to. Ara fixeu-vos que cadascun dels poemes està protagonitzat per un arbre diferent. És Carner un gran coneixedor dels arbres, però cadascun d'ells representen o una reflexió, són punt de partida, desencadenen tota una reflexió sobre el temps, la vida, la felicitat, o bé són una experiència concreta que el poeta ha viscut i que la materialitza, la verbalitza en forma de poema, perquè aquells arbres d'alguna manera han presidit, doncs, un episodi de la seva vida, de la seva història, etc. Ens trobarem en tots dos casos. En qualsevol cas, el que veureu en els arbres és una reflexió que té molt a veure, ja que estem en el món, diguem-ne, de la naturalesa, té molt a veure amb el cicle natural i, per tant, amb la idea del pas del temps. Trobarem aquest tema, la vida efímera, el record, la melangia, d'alguna manera, la dolçor, el gust agredolç de la nostàlgia pel temps que passa, això ens acompanyarà. I també veurem reflectida una altra idea que és potent en Carner i a la qual heu de fer atenció, que és en la natura hi ha, com en tot l'univers, la presència de Déu. I els arbres sovint tenen un àngel, una espurna del diví, que no acabem de considerar. És diferent del que trobàvem en Maragall, que d'alguna manera veia reflectit a Déu, veia reflectit Déu en totes les coses del món, perquè considerava que aquest món ja era el cel ja havia descendit a la terra. No és el mateix el pensament de Carner. Carner creu d'alguna manera que és cert, tots tenim un element diví, i en la natura aquesta presència del diví també hi és, però nosaltres, els homes, tenim massa tendència a caminar per la via del plaer, de les festes i alegries i disbauxes de la vida, pel camí fàcil, i ens oblidem, perquè exigeix renúncia, perquè exigeix sacrifici, ens oblidem de seguir el camí de Déu. Però Déu hi és, Déu és aquella presència acollidora i acompanyant que sempre camina al costat nostre. Anem, doncs, a veure els arbres. Faig una ràpida passada per alguns d'ells. Recordeu que els nostres pins, que els ametllers, que una sèrie de composicions ens recordaven aquella visió d'una naturalesa en harmonia, en un estat no pas salvatge, com seria la muntanya de la Mila i de Solitud, que era gegantina, que era antropomòrfica i que era d'alguna manera absorbent i acabava xuclant l'individu amb la seva força, diguem-ne, ancestral i atàvica. No, aquesta natura és humanitzada, és una natura, és una natura civilitzada, per dir-ho així, una natura passada per aquell seny i per l'arbitrarietat de l'albir, de la voluntat humana, que la dibuixa com un jardí-hort perfecte. Però voldria aturar-me en els pollancs de França. Recordeu que els pollancs són aquests arbres alts que a França d'alguna manera voregen moltes vegades camins i carreteres i que marquen la ruta del vianant. A partir del vers 19, fixeu-vos quina és la reflexió del poeta. França és un país que admira, però fins i tot admira més els seus arbres, aquests pollancs, aquests pollancres que adornen els seus camins i que marquen, que fan ratlla, com si diguessin, que fan renglera acompanyant el vianant. Diu, i fins si la França fos tota pecat, encara vetllarien els pollancs, l'honor del passat, emblemes on frisen les velles virtuts, més alts que les llances dels dies perduts. És a dir, encara que la França caigués en el desastre absolut, tota ella fos pecat, la virtut es conservaria en els seus arbres, tocats d'aquest element diví. Ells conservarien la virtut del passat, de la tradició, del que va ser la França autèntica. I amics graciosos del somni diví,
Heu de pensar que els arbres, amb la seva verticalitat, s'acosten al diví, al cel, més que no pas als homes. Amics graciosos del somni diví, cada un dels arbres, dels pollancs, serva un àngel que l'home de fugir. És el que us he explicat. Els homes fugim d'aquest àngel que Déu ens envia. Els arbres el conserven. I els arbres, per compte dels homes damnats, se'n van a la missa i fan de soldats. És a dir, si els homes s'obliden de Déu, de l'Església, del diví, els arbres conserven aquesta virtut. I com sentinelles, en sortir de l'Església, en sortir d'una ermita, farien d'alguna manera ells la filera i guardarien la missa, vetllarien l'Església si els homes estiguessin tots perduts. Per tant, ells s'hi conserven, l'àngel, ells s'hi conserven, la virtut. La naturalesa és el model, els arbres, per damunt de tot. Anem avançant. Volia fixar-me ara en dues composicions molt reveladores d'aquella idea que abans us comentava, la felicitat que passa. La felicitat, i qui diu felicitat, diu bellesa, joventut, amor, tot el bo, que és efímer. El presseguia Magadís, a la pàgina 113. Cofat d'un ròssec, vol dir d'un residu, d'un tel de bromes, de núvols, de boira, com si... la cofa, és a dir, la copa de l'arbre, fos un residu dels núvols del cel que hagués quedat atrapat en aquesta copa. Captiu d'un penyal forcat, és a dir, una penya que sembla una forca, allà hi ha l'arbre, de les velles oliveres, darrere el vel agrisat, és a dir, està darrere de les oliveres, que com que tenen aquella fulla mig verda, mig grisa, fan com de cortina. I al darrere, amagadet, hi ha el presseguer. El presseguer fa unes flors a la primavera, com la de l'ametller, que duren un ai, un no res. Són precioses, d'un rosat meravellós i captivador, però de seguida cauen de l'arbre. Darrere el vel agrisat, un presseguer solitari mig amaga el doll rosat, és a dir, aquest raig de flors de color de rosa, com el fi furtiu incendi de la breu felicitat. És a dir, aquest florir del presseguer és un incendi furtiu, com amagat, com clandestí, com ocult, perquè és furtiu i és efímer, de la breu felicitat. Cau de seguida, s'apaga de seguida. Per acabar-ho de corroborar, aquesta idea, fixeu-vos que la trobeu altra vegada en el presseguer florit, pàgina 117, aquesta vegada equiparant la figura del presseguer amb la d'una Venus atractiva i captivadora. Diu, damunt aquest greny petit, un turonet, on nostre esguard juraria que entre l'oratjol destria un vell presseguer florit. És a dir, hi ha un aire de primavera, i dius, ai, enmig de l'aire no ho acabes de veure, però sembla que es destria, que es distingeix, identifiques un presseguer florit. Venus fou visible als ulls del merlot de la ribera. L'ocell, el merlot, el veu i per al merlot, per aquest ocell, és com una Venus que es posa atractiva davant d'ell, perquè així és el persegueix, l'atracció d'una bellesa encantadora, encisadora, captivadora, però volàtil. Aquí s'ajusta lleugera son cinyell, és a dir, el seu cinturó, diu que quan Venus se l'ajustava era irresistible, o bé sos rulls, és a dir, els seus rissos. Imagineu l'arbre i els rissos, els rulls, serien les flors, flors i fulles, tot el que té l'arbre en la seva copa. Toca tardans, la conversa ens feu, és a dir, els que estan observant, és a dir, els contempladors, els que han semblat, els ha semblat que veien el presseguer, aquests s'endarrereixen una mica perquè estaven xerrant. I en ésser el turó, sobtem l'aparició en el moment que es dispersa. És a dir, veiem l'arbre i veiem aquesta aparició de bellesa de les flors del presseguer just en el moment en què cauen. Perquè l'airet, aquell oratjol de primavera, les ha dispersat i les ha fet caure de l'arbre. Per tant, és aquest fi furtiu incendi de la breu felicitat. Aquesta bellesa tan efímera, aquesta joventut, amor, tots els dons de la vida que, justament per ser els dons més encantadors, duren un no res i són efímers. Seguim
amb altres poemes. Volia, tanquem ja amb els cucuters de Makutu, que ens porten altra vegada aquesta idea sobre el pas del temps, la importància del record. Quan arriba al final, al darrer tram de la vida, queda només el consol del record, perquè en realitat tot allò que semblava esclatant i esplendorós se n'ha anat, ha fugit com aquell incendi del presseguer. Començo la primera estrofa, diu: vaig veure un dia Makutu, costa de Veneçuela. Sabeu que Carné era diplomàtic i anava viatjant a molts indrets com a diplomàtic. Doncs una de les seves estades va ser a Veneçuela. Vaig veure un dia Makutu i els estic veient en car, quatre cucuters en regla, aturats davant la mar. Fixeu-vos que, diu, els vaig veure i els estic veient en car, però els veig en el record, eh? Mireu les quatre estrofes finals que diuen: ran de terra ja es torçaven dolçament els sols girats, els ventalls de 30 reines sostenien delicats. Els cocoters sabeu que tenen aquelles fulles com les palmeres tan, tan àmplies que semblen els ventalls amb què es venten 30 reines, reines exòtiques que tenen aquells ventalls tan, tan, tan grans, tan amplis i tan, tan esplendorosos. Val? Però patges fora via, ells van créixer amb tant d'alè que sols dees sobre un núvol els ventalls podran haver. Si van créixer tant, aquests ventalls no seran per reines qualsevol, seran per deesses, perquè són tan alts que només aquests ventalls només els podran atrapar des del cel les deesses. Quatre cocoters en rengla sobre el blau, prodigis d'or. Quan jo sigui entre la boira, m'assolellaran el cor. És a dir, quan ja arribi el tram final de la vida, fredor de la mort, fredor de la bellesa, la boira, la grisor, d'aquests últims dies de l'existència, l'escalfor, el caliu, el sol, serà el del record d'aquests cocoters de Makutu que un dia van ser esplèndids. Ell els va veure, els va assaborir, va viure la seva esplendor i ara en viu el record, la nostàlgia. Fins aquí.